Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dimarts, anem a analitzar tot el que ha ocorregut en el món del bàsquet així, a la nostra comarca, a la comarca de la Safor. Ja saben que estem arribant al final d'eixa primera fase on està ja tot decidit en l'Units pel Bàsquet, ja classificat de forma segura per a la segona fase, la fase important, la del gran objectiu, la de la lluita per l'ascens a la Lliga Le Plata. Per així i tot, encara que resten el partit d'este cap de setmana passat i un més que es disputarà el proper dissabte. Així pues, sense demorar-ho més, analitzem la victòria de l'Units pel Bàsquet front a l'Aldaia, així, a Fem Esport. I ho veuen a les seues pantalles, al voltant de 300 persones es van reunir este cap de setmana al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, o com li diuen en l'Units pel Bàsquet, a l'ISMA Cantó Fòrum, per a viure una nova victòria del Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Una victòria que va acabar per 72-57 front a l'Alpel Aldaia, un equip que ja està segur en la fase de descens, en eixa segona fase de descens, i un Units pel Bàsquet que té assegurada la seva plaça per a la fase d'ascens. A més, saben que les victòries i les derrotes de la primera fase no passen per a la segona i, per tant, estadísticament, este partit, sincerament, servia per a poc. Sobretot servia, entre altres coses, per a fer proves. Una d'elles és la del jugador que veuen, la de Sergi Bordes, donar-li minuts, fer-li proves. També la d'intentar anar recuperant a poc els jugadors lesionats, que recordem són tres: Alejandro Terrades, Andy López i Jovi Merencio. Estos dos últims es perdran pràcticament tota la segona volta i Alejandro Terrades és el que en principi més pronte tornarà a la canxa. Precisament una de les proves de les que dèiem, la de Sergi Bordes, no va eixir del tot bé, no pel jugador, sinó perquè al voltant dels 18 minuts de joc es va lesionar, té una micro rotura en el quàdriceps de la cama dreta. Durant la jornada d'avui li han de fer diverses proves per a saber quant de temps de baixa estarà el jugador gandia, canterà. Ahí el tenen junt a Alejandro Mesa, Sergi Bordes, que va ser el que va patir aquesta lesió, i esperem que siga de molt curta durada. La importància, bueno, que va ser un partit, la veritat és que molt poc vistós, amb poques oportunitats de joc de qualitat, i que va acabar amb victòria, com dèiem, 72-57. El jugador més destacat va ser Javier Soler, Javi Soler, jugador que ja saben que té experiència en la Lliga Levor i que va ser l'últim en fitxar per l'Units pel Bàsquet Gandia i que va anotar 13 punts. Va ser el jugador més valorat amb 14 de valoració. El seguien també en anotació 9 punts del capità de Alan Clayhan o 8 de Joan Hernández o de Alejandro Requena. Són els jugadors amb més anotació en l'equip de l'Units pel Bàsquet Gandia. També Sergio Vidal anotava 8 punts i precisament el nostre company Kevin Marquina, que estava al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, parlava amb ell, amb Sergio Vidal, el sentim. Bueno, estem amb Sergio Vidal, jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Sergio, el partit ha començat un poc gris. Jo no sé si imagina que ha sigut un poc arrel d'eixe paro de més d'un mes sense jugar entre Nadals, el partit ha passat davant del Paterna, però al final, sobretot a partir del segon i tercer quart, s'ha reconduït tot i heu aconseguit deixar avantatge en el marcador. Com has vist el partit? Sí, com tu dius, al final portàvem aproximadament un mes sense competir, es nota, Nadals pel mig, però quan hem agafat el nostre ritme, que és un ritme d'alta intensitat, hem aconseguit treure el nostre xoc i, bueno, hem tret un parcial, que després és de veres que el tercer quart, com tu dius, s'han aproximat, però este equip, tenim un equip molt jove, quasi tots, i estic jo per a pujar un poc a la mitja, però sí que és cert que quan tenim el nostre ritme de joc i sabem a què hem de jugar, n'hi haurà pocs equips que així en casa puguen guanyar-nos. També és cert que Aldaia, en diferents fases del partit, us ha plantejat, per exemple, zones, pressió a tot el camp, i això us ha pillat prou a contrapeu, diguem, i us ha provocat diverses pèrdues de valor. Sí, és cert que no ens esperàvem que en el tercer quart ens clavaren la pressió, segon i tercer quart, però bueno, és una cosa que sí que hem de treballar, que ja ho tenim treballat, i que segur que els pròxims partits no tindrem aquests problemes. De cara ara ja, bueno, falta jugar el partit contra el Paterna aplaçat, però ja de cara a la segona fase, com veus a l'equip? Sobretot tinguem en compte que dos rivals de Múrcia, sobretot, que estan molt bé, el Jairis invicte, com arribeu vosaltres?
Bueno, nosaltres arribem bé, tenim un parell de lesions que segur que recuperaran el més pronte possible. I, bueno, com dic, tenim un equip jove, però que a la vegada és madur, és intel·ligent i sap on tenim les nostres fortaleses, que no són poques. I si estem concentrats i mentalment forts, crec que anem a acabar la lliga i dalt. I per últim ja, serà important recuperar efectius, perquè avui no estava Hobby, tampoc estava Terrade, Sergi s'ha pegat el cop i s'ha anat. Serà important, no? Sí, jo crec que serà important, però recuperarem. A més, aquest any tenim una plantilla molt llarga, superpolivalent, que qualsevol jugador pot jugar en quasi totes les posicions. Així que intentarem sofrir el més possible sense ells i esperar-nos amb els braços oberts. Pues moltes gràcies i moltes al Sergi. Gràcies a vosaltres. Com dèiem, victòria irrisòria pel que fa a l'estadística, però important també per a fer aquestes proves, les que feia precisament el tècnic de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que al igual que nosaltres veia que va ser un partit no excessivament vistós. Recordem que, per exemple, el primer quart va acabar amb un marcador de 9-10, a un punt per davant per a l'equip d'Aldaia. El segon va ser el que va provocar la victòria de l'Units pel Bàsquet Gandia amb un parcial de 23-9 per a l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Aquesta diferència va ser la que va provocar precisament la victòria de l'equip gandia. El tercer quart també amb una contundència en el marcador, 10-12 per a l'Units pel Bàsquet Gandia, i en l'últim període, en el quart, 21-26 per a que s'arrimara en excés l'Aldaia, que va arribar a estar fins a 9 punts de diferència, tan sols 9 punts per baix, però no va arribar a donar susto al Units pel Bàsquet Gandia. També el nostre company Kevin Marquina parlava amb el tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb Alejandro Mesa. Bueno, estamos con Alejandro Mesa, técnico de Units pel Bàsquet Gandia. Alejandro, se ha empezado un poco gris, titubeante el partido, tanto por una parte como por la otra. Yo creo que a raíz de ese parón, ¿no? De más de un mes sin competir. Sí, a ver, llevamos casi un mes sin competir desde el 18 de diciembre y se ha notado al principio. También es verdad que nosotros en Navidad tuvimos problemas de enfermedades, tenemos gente lesionada, no hemos podido coger el ritmo que queríamos en Navidad, pero al final creo que el partido nos ha servido, nos ha venido muy bien. Aldaia ha planteado un partido muy físico y nunca ha perdido la cara al partido, siempre ha creído que podía remontarlo, y eso para nosotros de cara a la segunda fase nos viene bien, no relajarnos, porque sabemos que si nos relajamos la segunda fase seguramente los partidos no los podamos sacar. La reacción del equipo ha sido buena cuando Aldaia metía buenos parciales, entonces creo que el partido es muy útil tanto en cuanto a ritmo después de tanto tiempo sin competir como a sensaciones. Creo que han hecho un gran trabajo los chavales hoy. Te iba a decir también, porque al hilo de lo que decías de Aldaia, de que os ha planteado un partido muy físico, ha habido ciertas fases del partido en las que os ha planteado, por ejemplo, zonas, presiona todo el campo, incluso hasta el último momento, y eso os ha propiciado bastantes pérdidas. Sí, a ver, nos ha creado muchas dudas. Ellos al principio en la presión estaban acoplando en individual, había un momento en que se ponían en zona y eso siempre a los jugadores crea bastante dudas de cómo atacarlas. Es normal haber perdido tanto balón, creo yo, después de eso, de las 4 semanas casi sin poder tener las sensaciones de partido. Pero bueno, hay que trabajarlo, es uno de nuestros puntos débiles quizá, la falta de concentración, los bajones de concentración en algunas fases de partido. Y lo que te digo, gracias al plan que ha tenido Aldaia, nos va a servir para ser mejores en el futuro. Hasta este momento, digamos que la referencia ofensiva era Alejandro Vera, en cuanto a números, pero hoy se ha notado que el equipo, nunca mejor dicho, es un equipo, es muy coral, porque creo que hasta 4 jugadores han superado 10 puntos, se han acercado, y eso imagino que es bueno, ¿no? Tener más de una baza ofensiva, sobre todo de cara a lo que viene. Sí, a ver, nosotros sabemos que Vera es un referente interior, es de los mejores de la categoría y lo tenemos que aprovechar, pero ya desde verano, desde la confección de la plantilla, hablando con la junta directiva, la idea era tener una plantilla muy larga en la que se pudiera, hubiera lo que tú has dicho, muchas opciones dentro de cada ataque, que todos los jugadores fueran importantes, y al final es el chip que queremos meterle a la plantilla en la cabeza, que todos son importantes, pero sabiendo cuál es su rol y siempre primando el equipo por encima del jugador, del individuo. Oye, hablábamos en Ser Deportivos cuando te entrevistamos que hoy era un buen partido para probar cosas. Te he visto, sobre todo cuando echaba vistazo al banquillo, que más de una vez
intentabais probar cosas, hablabas tú con Manu y no salían. Sí, a ver, más que probar nuevas cosas, ya te digo, no hemos podido entrenar todo lo que queríamos, era coger sensaciones de lo que llevábamos haciendo antes del parón. Sí que es verdad que hemos intentado presionar más en toda pista, cosa que en la primera fase no lo estábamos haciendo, y tiene que ser un poco un mantra para nosotros, tiene que ser algo donde saquemos mucha ventaja. Y luego en ataque, sí, iremos metiendo pequeños ajustes, más que cambiar muchas cosas, para ser peligrosos en otras facetas que hasta ahora no le estábamos sacando tanto partido. Y ya por último, de cara a la segunda fase, los dos de Murcia, Giria, Torrent, si lo quieres incluir, y el mismo Paterna, ¿cómo lo ves? ¿Cómo ves al equipo? Pues las segundas fases, al final todos los rivales son muy buenos, son muy competitivos. Es muy difícil ganar en la segunda fase. Los partidos, seguramente, si mantienes la concentración, la intensidad durante mucho tiempo, se decidirán por pequeños detalles, y ahí es donde tenemos que ser muy buenos. Creo que lo que veníamos hablando, tenemos una plantilla larga, esperemos que los lesionados se recuperen pronto y que eso sea un poco la seña de identidad, el factor diferencial respecto a otros equipos que sí que tienen más referentes claros en sus plantillas. Intentar meter mucho ritmo y corregir los detalles que nos pueden hacer pues no competir o perder los partidos al final. Oye, ¿y Sergi cómo está, el golpe ese? No sé si ha sido un golpe o más un tirón en el esfuerzo por robar el balón. Le harán pruebas, a lo mejor es una micro rotura en el cuádriceps, ya veremos. Hasta el lunes, martes, que pasen pues eso, 48, 72 horas y le puedan hacer una ecografía, no lo sabremos. Bueno, pues a ver si se recupera, no es nada, y muchas gracias. Esperemos, gracias a vosotros. Ahí tienen, después de la victoria del Àngels Vision Unispe, el Basque Gandia afronta a la Aldaia, ahí sí queda la tabla classificatòria del grup EB de la Lliga EVA. Veuen que el Nou Bàsquet Paterna va líder amb 12 victòries i una derrota, i l'Units pel Bàsquet Gandia va segon amb 11 victòries i dues derrotes. Precisament, les dues derrotes, una d'elles és front al Nou Bàsquet Paterna, que la va patir al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I el proper partit, l'últim de la primera fase, recorden, partit aplaçat de la setmana passada per a la setmana que ve, per al proper dia 22 a les 7 de la vesprada en Paterna, serà front al líder. Qui guanyi este partit, i segons també el Bàsquet Average, s'emportarà el lideratge. Un lideratge que, no oblidem, és un títol virtual, no serveix realment per a res, més que per a donar ànims, però sí que és de veres que els jugadors de l'Units pel Bàsquet, els jugadors gandians, volen acabar esta primera fase com a líders. Per a fer això, han de guanyar sí o sí front al Nou Bàsquet Paterna i així ja confirmar-se com a líders del grup EB de la Lliga EVA. Ahí tenen el pla setmanal que té l'Units pel Bàsquet i els seus jugadors per a estos dies. Ahir van entrenar, avui també estan entrenant des de les 8 i mitja de la vesprada que començaran. Demà, dia de descans, faran recuperació també dijous i divendres, i el dissabte serà ja l'últim partit d'esta primera fase, ara ja sí de forma definitiva, per a donar peu el proper dia 29 a la segona fase, a la fase per la lluita per l'ascens. Fins així l'anàlisi del que ha sigut l'última jornada disputada per a l'Àngels Vision Unispe pel Bàsquet Gandia. Recorden que este cap de setmana serà l'última de la primera fase i ja començarem a pensar en el que haurà de fer l'Units pel Bàsquet Gandia per a la segona fase, amb nova campanya d'abonaments, amb possiblement alguna incorporació, veurem el que diuen la direcció deportiva del conjunt gandià, i evidentment amb nova il·lusió i nous aficionats que segur que ompliran el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Nosaltres tornem demà, així, a Fem Esport, i com cada dimecres portarem una nova entrevista tranquil·la, pausada, amb algun protagonista de l'esport de la nostra comarca. Una forta abraçada i fins demà.